Les temperatures a l'hivern han sigut les que havien de ser, no han sigut ni molt fredes ni molt calentes, i la pol·linització ha estat bé i bueno, sembla que hi ha collita. Les 10.000 tonelades no sé si les farem mai més. En principi, amb el que hi ha abandonat i el que s'ha anat perdent, però jo crec que 8.000 tonelades es poden fer. El qui pot regar no té massa problema, tot i que aquestes calors, òbviament, afecten a l'arbre i si podeu veure que hi ha alguna fulla cremada i tal. El problema és quan te quedes sense aigua, o sigui, quan s'asseca el pou o quan no baixa la síquia o quan no baixa la mina, que poca cosa pots fer i els arbres estan expensos a passar set. Ara mateix al sector tenim un problema, per exemple, de plagues que no tenim matèries actives ni manera de combatre-les. Això potser és una de les més importants. I llavors sempre ja arrastrem a l'avellana el tema dels preus, que sembla que ens queixem sempre de lo mateix, però és que és la mare dels ous. Vull dir, si tu no tens un bon preu, no invertiràs amb el cultiu i això va disminuint. Vull dir, potser el canvi climàtic és un altre problema que estem tenint últimament. Enguany no s'ha vist, però ja et deia abans, el 2021 i el 2020, per problemes de massa calor i per mala pol·linització vam tenir molt poca collita, enguany sembla que no. I en un futur la sequera, clar, nosaltres aquí al Camp de Tarragona pràcticament tot es rega de pou. Si els pous s'assequen, aquest cultiu no és viable. A més, necessita força aigua perquè és un arbust de ribera.